Els últims anys han aparegut informes d'avaluació educativa que ens diuen que el nostre país s'allunya una mica dels paràmetres que marca Europa. Llavors, podríem parlar de l'informe de la Fundació Llamo Fill, podríem també parlar del famós informe PISA, i nosaltres, des de l'associació que presideixo, l'Associació Educativa i Formativa TV Class, vam pensar que reunien les condicions ideals per tirar endavant un projecte educatiu a tota la comarca del Vallès Oriental per tal de detectar quines eren les causes que motivaven aquest fracàs escolar existent i també quines propostes podíem fer al Departament d'Ensenyament. Llavors vam intentar contactar amb diverses persones perquè ens donessin un cop de mà i finalment vam poder tirar endavant aquest projecte amb la participació de més de 12.000 alumnes, concretament 12.224 alumnes. Llavors estem bastant contents de la feina feta perquè vam aconseguir que el 95% de centres escolars de secundària de la comarca participessin i en principi ara el que estem fent una mica és difonent els resultats que hem obtingut a través dels qüestionaris que van respondre aquests alumnes de secundària. Un cop s'ha realitzat el buidatge de les enquestes que van respondre els alumnes, podem dir que el 35% d'alumnes van suspendre 3 o més assignatures al primer trimestre i, per tant, a la comarca del Vallès Oriental estaríem xifrant el fracàs escolar en el 35%. Dades del Departament d'Ensenyament ens diuen que el fracàs escolar es troba situat al 32%, per tant, les conclusions que arriba el nostre projecte són bastant semblants a les del Departament d'Ensenyament. Altres resultats. El 46% d'alumnes no repassen cada dia el que s'ha fet a classe. El 76% creuen que es poden esforçar més en fer els deures i preparar els exàmens. El 88% comencen a preparar un examen el mateix dia o uns dies abans. Això vol dir que el que normalment passa és que els alumnes deixen la feina que haurien de fer per l'últim moment i el que seria ideal és fer un treball constant al llarg de tot el curs. El 48% d'alumnes que realitzen activitats extraescolars les practiquen 3 o més dies a la setmana. Llavors sí que és veritat que hem de tenir en compte que avui dia els alumnes fan massa activitats extraescolars o podríem dir que aquests alumnes tenen aquestes activitats com a prioritats, quan jo crec que el que hauria de tenir com a prioritat és fer els deures, és repassar el que s'ha fet a classe i, en definitiva, aquest aspecte acadèmic. El 57% dels alumnes diuen que els preocupa suspendre un examen i això entra una mica en contradicció amb altres dades que hem dit, no? Que, per exemple, els 76% creuen que es podrien esforçar i no ho fan. És a dir, hi ha aquestes contradiccions que ens fan veure que hauríem de, podem dir, informar molt més els alumnes la importància que té l'esforç. El 85% d'alumnes tenen consoles de videojocs. Aquesta era una pregunta molt curiosa perquè podem veure com una gran majoria d'alumnes tenen pràcticament totes les videoconsoles, ja sigui la PlayStation, la PSP, la Nintendo DS, la Wii, pràcticament totes. I també entra una mica en contradicció aquest resultat amb el que dèiem ara de l'esforç i del fracàs escolar, que avui dia sembla que malgrat hi hagi aquest fracàs escolar, els alumnes continuen tenint masses coses. Més dades. Les assignatures que menys agraden són les matemàtiques i les ciències socials, però les assignatures que més els agraden són l'educació física i les matemàtiques. Per tant, veiem que a vegades aquests tabús que té aquesta assignatura, que són les matemàtiques, aquí diem que realment hi ha alumnes que els agrada i alumnes que no els agrada, com podríem dir altres matèries. El 85% d'alumnes intenten treure bones notes perquè els pares els ho diuen i no pas perquè sigui un objectiu personal i acadèmic, amb la qual cosa nosaltres veiem que el fet d'aprendre o no aprendre hauria de ser un objectiu prioritari pels alumnes perquè ells ho creuen i no perquè altres persones els hi diguin. En principi són aquests els resultats que podríem extreure d'aquest informe que hem elaborat. Si fem un anàlisi comparatiu, podem veure que a mesura que els alumnes van superant els diferents cursos de l'ESO, veiem que augmenta el nombre d'alumnes que no repassen cada dia el que s'ha fet a classe, és a dir, que a mesura que aquests alumnes van creixent, dediquen menys del que haurien de fer a la tasca escolar, augmenta el nombre d'alumnes que deixen pel final la preparació d'un examen, augmenta el nombre d'alumnes que s'avorreixen a classe, molt important aquesta dada, disminueix l'objectiu d'aprendre, importantíssima també aquesta dada, disminueix el nombre d'alumnes preocupats en suspendre un examen, en definitiva, que els dona igual suspendre un examen,
disminueix el nombre d'alumnes que creuen que els servirà d'alguna cosa aprendre matemàtiques català, i clar, jo crec que aquí el que hem de fer és intentar fer veure als alumnes i també als pares i a tothom en general que les matèries que estan rebent doncs, tenen la seva importància. I finalment també disminueix la percepció d'haver-se d'esforçar per superar els cursos. I clar, si tenim en compte que és bàsic que els alumnes s'esforcin, hauríem d'analitzar molt bé aquestes dades perquè el que ens estem jugant no és únicament treure un 10 en un examen o treure un 5 o suspendre, sinó que ens estem jugant és el nostre futur. Perquè hem de pensar que aquests alumnes que estan avui dia cursant l'ESO, d'aquí uns anys, 5, 6, 10 anys, estaran en els nostres ajuntaments, estaran a les nostres escoles, a les nostres associacions, i clar, això ho hem de tenir en compte. Segons l'informe que hem redactat, les causes de fracàs escolar a la comarca Vallès Oriental serien la falta d'esforç, l'existència d'altres prioritats, com ja siguin activitats escolars, per exemple, aspectes motivacionals, molt important, pel desenvolupament de l'alumne, sobretot, absència d'il·lusió i interès per aprendre, és a dir, aquells alumnes que suspendre un examen, com deia abans, els dona igual, creiem que això doncs, no pot ser. Una altra causa és que estudiar no està de moda, sincerament. A vegades veus els alumnes com t'ho comenten, que per què han d'estudiar, de què els servirà estudiar matemàtiques... Bueno, veiem aquest desinterès per part dels alumnes. Desorientació i desestructuració familiar, podríem dir que també és una d'aquelles causes que hem de tenir més en compte. Trastorns d'aprenentatge, siguin TDAHs, dislèxies, etc. Una causa que cada cop sembla que agafa més protagonisme és el fet de no dominar tècniques d'estudi bàsiques, com podrien ser el resum, l'esquema, el subratllat, tot i que a vegades els alumnes no veuen correlació entre el que ells aprenen a l'escola i el que veuen a la societat, perquè ells quan surten de l'institut estan vivint unes realitats que sembla que no venen a joc amb el que els hem anat transmetent en el centre escolar. L'absentisme escolar és una d'aquelles causes també que estan fent més mal al nostre sistema educatiu i que s'ha de combatre, i crec que entre tots plegats hem de posar el granet de sorra perquè la situació educativa millori. Llavors, les drogues i l'alcohol també seria doncs, una d'aquelles activitats que cada cop més està fent èmfasi en els nostres alumnes, i bàsicament les dades també que hi ha doncs, no són gaire positives. Finalment, les influències negatives podríem posar, no? Com són aquelles amistats que no ajuden pas a lo que és l'aspecte acadèmic, sinó tot el contrari. Un cop analitzades les causes que provoquen fracàs escolar, intentem doncs, proposar una sèrie de mesures per tal de reduir aquest fracàs escolar. I en definitiva el que fem nosaltres, ja a partir de la pàgina 33 de l'informe, és doncs, establir una sèrie de millores en referència a la família, en referència al professorat, a l'organització del sistema, que nosaltres creiem que millorarien aquesta xifra de fracàs escolar. I, per exemple, en referència a la família, hi ha un aspecte molt important que fa referència als pares i mares. És a dir, que la implicació dels pares i mares ha d'augmentar. No pot ser que a principi de curs escolar, a la primera reunió que es fa amb el tutor, pràcticament no aparegui cap pare. Això no pot ser. L'aula hauria d'estar plena. Per què? Doncs perquè els pares s'han d'implicar en l'educació i la formació dels seus fills. Per tant, nosaltres creiem que s'ha d'augmentar la implicació dels pares amb els seus fills, s'ha de passar més temps amb ells, que molts cops sentim no, és que els fills han de disfrutar dels pares. Jo diria al revés, els pares han de disfrutar dels fills. Sí que és veritat que l'actual context professional, laboral, és complex, més que res perquè avui dia pare i mare treballen, però jo crec que el fet d'estar amb els fills és jo crec, el millor regal que poden fer aquests pares als seus fills. I crec que, en definitiva, el fet de passar temps amb ells doncs, val la pena. Més propostes. Fer entendre als pares que a casa s'han de fer uns deures, s'han de tenir uns hàbits d'estudi, s'han de posar uns límits perquè aquests eduquen. Molts cops sentim que prohibit això, prohibit l'altre. Sembla que vulguin que visquem en una societat on no hi ha normes o on tot s'hi val. Jo crec que només hi ha un lloc on no hi ha normes, que és a la selva. I potser la qüestió serà anar-hi allà, si no volem normes. Les normes hi han de ser. Els pares també han de revisar els deures cada dia, és veritat, perquè a vegades hi ha alumnes que no et porten fet els deures. I clar, això en principi, a part de que s'avalua aquest fet de no fer els deures, els pares tenen aquesta dedicació també, no?, amb els seus fills, l'hauria de tenir.
Per exemple, en referència al professorat, algunes pinzellades que nosaltres proposem és augmentar el seu grau de motivació i formació, però és que jo crec que també s'hauria de motivar més els alumnes, més els pares, en definitiva, jo crec que és una recomanació a nivell general. A més, també establir programes d'innovació pedagògica, més que res perquè a vegades els professors a l'aula no sabem com actuar en segons quines situacions. A nivell personal, i jo també parlaria a nivell d'altres companys, no? Que avui dia fins i tot el component formatiu és indispensable. I per tant, durant l'any, doncs, fent aquesta formació, que en molts casos ja es fa aquesta formació, però hi ha aspectes com, per exemple, com tractar un alumne que té un dèficit d'atenció o com tractar un alumne que té dislèxia. A vegades hi ha professors que no saben com fer això. D'acord? En referència al sistema, nosaltres proposem que hi hagi un consens, sobretot un consens polític, i eliminar electoralismes en matèria d'educació. Això és essencial. Establir un nombre màxim d'alumnes per aula, és a dir, jo crec que el nombre ideal d'alumnes per aula hauria de ser 15-18 alumnes. No pot ser el que tenim actualment, que hi ha aules amb 35 alumnes, per exemple, quan realment veus que no pots atendre a cada alumne. I clar, jo crec que és important que el professor pugui atendre el més màxim individual a cada alumne. Realitzar un treball conjunt entre centre escolar, alumne, família, que això també es fa actualment, però jo crec que s'ha intensificat tot aquest treball. I també, per exemple, posar especial atenció als alumnes que viuen en sectors socials desfavorits. És a dir, molts cops el fracàs escolar s'associa a llocs que socialment no tenen certes capacitats econòmiques, per dir-ho d'alguna manera, no? I és veritat que això s'ha de tenir en compte. Quan apareix aquest fracàs escolar, s'ha d'actuar. I estem parlant que aquest fracàs escolar del que he parlat i del que hem vist amb els resultats de l'estudi és un fracàs escolar que ja fa anys que dura. Per tant, jo crec que continuar fent informes dient la situació educativa que tenim a casa nostra, jo crec que no porta enlloc. El que hem de fer és seure'ns, parlar i volem fets. I aquests fets es transmeten doncs, amb la lectura, per exemple, d'aquest informe que hem redactat perquè creiem en educació i creiem que la situació educativa pot millorar. I més que res, com a professor de secundària i com a docent, és que has de creure en els alumnes. I has de creure que doncs, aquests joves seran els futurs ciutadans i els que en un futur doncs, tiraran endavant el país. Penso que el treball d'un professor no serveix de res si al darrere no hi ha una estructura social que li doni suport. I en aquest sentit, puc llegir una cita del filòsof José Antonio Marina, que ell ens escriu la realitat de la següent manera. Els pares es queixen que l'escola no educa i els professors que els pares porten els fills al col·legi sense haver-los educat. Després, ambdós es posen d'acord i diuen que la culpa és de la televisió i els responsables d'aquesta afegeixen que ofereixen el que la societat demana. Al final, es dona la culpa al govern al qual se li demana que canviï la societat. És a dir, que normalment el que anem fent sempre és donar la culpa als altres, quan en definitiva, parlant d'educació, tots som responsables. Ja siguem professors, pares, ja siguem empresaris, ja siguem electricistes, etc. Tots tenim aquest component educatiu que hem de tirar endavant.